Sí! El Nadal ja és aquí! I aquest any, a més, ha caigut en desembre. Però espera, no cau cada any en desembre? Sí, no? Sempre em passa el mateix. Encara no he estalviat res. No he comprat cap regal, ni tan sols sé a qui li regalaré. No sé què fer. Ah, ja sé, vaig a consultar amb els professors de l'IEF. Els propers dies tindrem moments de l'any de moltes despeses. Venen festes de Nadal, Cap d'Any, Reis, el Cagatió... Grans o petites, tots tindrem despeses en aquests dies. Aquí la pregunta seria, quants diners em gasto? O encara millor, quants diners em puc gastar? Per les festes nadalenques sempre volem el millor pels nostres, però des del punt de vista financer és important complir una disciplina pressupostària. Decideix en què vols gastar els cèntims, no superis les previsions, en definitiva, marca't un pressupost i compleix-lo. Sovint, tots cometem determinades errades. Per exemple, fem despeses de les que després ens en penedim. A vegades, acabem tornant, després de festes, regals que ens han fet. Si ens planifiquem, podem anticipar o ajornar determinades despeses i estalviar cèntims. Bé, però sempre podem pagar a crèdit. Normalment, no és bon negoci endeutar-se per pagar un extra, perquè això incorpora interessos que s'afegeixen al preu final del producte, que acaba sent més gran. I, a més, els interessos dels crèdits al consum sovint són força alts. El meu propòsit per aquest 2015 serà, evidentment, evitar que el pròxim Nadal em sorprengui. Així que començaré a planificar-lo i a estalviar des del proper 1 de gener. Bones festes i bon any! L'educació financera no fa vacances per Nadal, així que pots trobar vídeos sempre que vulguis al nostre canal de YouTube i a la nostra web, educaciofinancera.cat. Recorda, si t'ha agradat, subscriu-te!